3 de cada 4 salguencs es desplacen a peu per l'interior i el 85% ho fan vehicle privat quan surt del municipi. L'objectiu del Pla de Mobilitat Urbana és que aquests 3 salguencs siguin preferents amb la creació d'itineraris de pas, l'ampliació de les voreres estretes o limitades per l'arbrat i l'adequació de milers de passos de vianants existents per fer-los més accessibles. L'actual estratègia de mobilitat té una dècada de vida i ha quedat obsoleta davant el ritme de creixement demogràfic i turístic. Els 27.000 habitants es multipliquen per 5 en temporada alta i generen noves necessitats respectuoses amb el medi ambient. Realitzada la diagnosi prèvia i a l'espera d'escoltar idees dels veïns in situ i online, el nou pla pretén assolir una ciutat més amable. Una ciutat on la mobilitat sigui, com dèiem, no només sostenible, sinó també segura, i no només pels vianants, pels visitants, perdona, sinó també pels propis veïns saluencs i saluenques. És invertir la piràmide que tenim actualment. Ara, fins ara, es planifica pel cotxe, transport públic, i ara no, volem transport públic, vianant, bicicleta i el vehicle, que ha de ser-hi perfectament. La contenció de l'ús de vehicles privats no té per què suposar la creació de noves zones exclusives per a vianants, com la de Carles Boigues, però sí que cal adequar les vies per fomentar la circulació a peu. El nou instrument, que serà una realitat l'any 2020, vol reduir també el trànsit de pas per la plaça Europa, que durant l'estiu veu passar 40.000 vehicles diaris. D'altra banda, es treballaran mesures per reduir la velocitat dels conductors per zones interurbanes. L'estudi té un cost de gairebé 87.000 euros i s'allargarà un any i mig.